Tamara, com estàs? Millor. Hem vingut fins a Viladecans perquè el jutge t'ha prohibit sortir del teu municipi. Com ho portes? Home, prefereixo estar aquí rodejada de la gent que m'estima que no estar dintre d'una presó. Però, o sigui, malgrat això, sento que d'una altra forma m'han tret la llibertat, no em puc moure. No es puc anar a treballar i del treball tampoc tinc massa marge. No pot ser vida normal. No. Et van detenir ara fa un mes, el 10 d'abril. Per què trenques ara el silenci? Bueno, primer necessitava un temps per assimilar tot el que m'havia passat. Perquè una cosa és viure el que vaig viure a Madrid i una altra cosa era viure tot el que m'esperava a Barcelona. Era molt, molt difícil de gestionar. I també era això, necessitava una mica de tranquil·litat, estar amb la meva gent i tot l'altre ja vindria després. Però clar, després de veure-ho, o sigui, tot, els mitjans de comunicació, tot el que s'ha dit, doncs sí que surt la necessitat una mica de fer denúncia del que m'ha passat. T'ha fet mal tot el que s'ha publicat, tot el que s'ha dit de tu? Sí, sí, sí. Primer només vaig veure, diguem, els medis una mica afins i sobretot que eren així una mica de broma, com el Polònia, que soc fan del Polònia, l'Andreu Buenafuente, el Dani Mateu i el Wyoming, així una mica perquè m'agrada l'humor. I entrevistes del Quico Sallés, del Gerard Cessé, de vosaltres també. I clar, ja quan vaig començar a veure l'altre, o sigui, jo m'ho esperava, que parlaria malament, però no m'esperava que fos tan heavy. Perquè s'han saltat la presumpció d'innocència, han utilitzat un llenguatge molt, o sigui, molt, molt bèstia, que sigui terrorisme, cabecilla, comandos, explicant mentides que jo no sé d'on les treien. Quines mentides? Pues bueno, jo no havia sortit encara de casa i estaven dient que si tenia quartells de plànols al quartel de la Guàrdia Civil, que si tenia còctels Molotov, o sigui, una... No sé, és que no arribava a entendre el per què de tot això i aquest odi que es projeccionava sobre mi, és que no podia entendre. O sigui, durant 3 dies he sigut la persona més odiada de tota Espanya, sense haver fet res. I no entenia. Tornem al dia, aquell dia de la detenció, el dia de l'escorcoll, perquè escorcolla en casa teva, i la detenció. Quan obres la porta i trobes la Guàrdia Civil, què penses? És que estava dormint, és que era, no, o sigui, no m'ho creia. Diu, encara estic dormida o és una càmera oculta? Dic, no pot ser. I clar, et planten un paper davant de que se li acusa de sedició, rebel·lió i pertenecer a banda terrorista. I ja quan em diuen la paraula terrorista, era en plan, com? No m'ho creia. I em diuen això, que tenen una ordre del jutge de fer un escorcoll i que tenen que passar. I els vaig dir, pues, bueno, pues, vos entreu i feu el que tingueu que fer. I et diuen que busquen? No. I què fan? Remenen la teva habitació, els teus calaixos? Tot, tota la casa. La cuina, lavabo, habitació, tot. I què troben? Coses que potser per nosaltres és del més normal. De cartells que reparteixen Òmnium o ANC a les manifestacions. Material que potser hem utilitzat aquí també per concentracions, com la careta del Jordi Cuixart, que si el xiulet, que si algun pendrive, algun mòbil, o sigui, coses d'aquest tipus. O sigui, coses que no li dones, o sigui, gaire importància. Però ells ho agafaven com si fos algú superperillós. Agafaven un cartell que posava llibertat i era com si una mica com si ho ofengués. Jo deia, jolín, però és que és un cartell que posa democràcia o que posa llibertat. Era tot molt, molt ridícul. I en tot això què feien? Ho posaven en capses per endur-s'ho o ho deixaven allà? En bosses precintades de Guàrdia Civil. Tu vius sola o vius amb algú? Amb un company. I ell estava present durant l'escorcoll? Sí. Et deixen avisar algú, els teus pares? No. No pots trucar, no pots comunicar-te amb ningú? No, amb ningú. En quin moment els agents et diuen que se t'emporten detinguda? Bueno, jo ho pregunto, que després d'això què passa? I em diuen això, que em tenen que portar, però ja m'ho diuen al final, a una comandància a Madrid. Estàs espantada? Tens por en aquell moment? Què sents? És que no m'ho creia. No m'ho creia. Era en plan, ara sortirà aquí algú a dir que això és una broma, no m'ho creia. Vaig intentar estar serena, col·laborar en tot moment, per no posar les coses més difícils, però no m'ho creia.
O sigui, jo ja vaig ser conscient de la magnitud del tema quan vaig baixar al carrer. Per què? Bueno, és ja, no sé, perquè és una mica com dient, o sigui, marxo ja de casa, o sigui, ja se m'emporten d'aquí. I clar, ells em van dir si em volia tapar la cara, i jo els vaig dir que no em pensava tapar la cara perquè no havia fet res de dolent. I clar, i quan baixo i em trobo tota la policia, Guàrdia Civil, Mossos d'Esquadra, les furgones, i només escoltava els flaixos de premsa, no sé, és que va ser una hòstia de realitat. I era en plan de, ara ja no saps què té que venir. Et porten amb manillada? No. En cap moment et van posar les manilles? No. Jo quan estava a casa ho vaig demanar, que si us plau, si, que no volia sortir exposada. I bueno, ja em van dir que com m'havia comportat i havia col·laborat en tot moment, que si no feia cap problema, no, d'això que no passava res. I aleshores puges en una furgó... Un cotxe normal i corrent. En un cotxe. I et porten cap a Madrid? No, primer em porten a un centre mèdic per fer-me un reconeixement d'aquí de Viladecans i després d'allà sí que ja em porten a la comandància de Madrid. Un cop arribes a Madrid, què passa? Què et trobes? Pues arribem a un quartell i eren, o sigui, tot de calabossos, com amb una espècie de garita al mig. I bueno, m'explica una mica com funciona el tema del lavabo, dels dinars, els horaris i tot això, i ja doncs em fica en una garjola. En una cel·la? Sí. Havies estat mai en una cel·la? No li desitjo a ningú. O sigui, no he arribat a trepitjar a presó, però en aquell moment, o sigui, em vaig recordar molt dels que sí que estan a presó ara, però al moment en què es tanca la porta darrere teu, és una sensació horrible. Ells t'informen de què passarà, què és el següent que et passarà, quan et tanquen en aquell calabós? Et diuen, ara estaràs aquí tantes hores i després aniràs al jutjat. Et van informant dels passos o no? Sí que m'anaven informant una mica, però el tema de les hores tampoc ho tenia jo molt clar, perquè estava jo una mica en xoc. Sí que vaig preguntar el què passaria i que m'han dit això, que em tenien que portar a l'Audiència Nacional i que allà doncs, que el jutge diria. Quant temps passes en aquella cel·la? Pues un dia i mig, dos dies. Perquè se m'emporten de casa el dia 10 i el dia 12 és quan ja estic a Audiència Nacional i quan ja em donen la llibertat. Un dia i mig, més o menys. I dins d'aquella cel·la vas poder dormir? Hores sueltes, allà no dorms. Allà no saps si són les 2 del matí, les 2 de la tarda, o sigui, no saps res. El cap et va funcionant a 1000 per hora en tot moment, pensant què et passarà i què està passant a fora. Un cop arribes a l'Audiència Nacional, què et trobes? El fiscal, el jutge, els advocats, suposo? No? Em tornen a ficar en una altra cel·la i allà doncs estic 3-4 hores també. I es veu que era perquè el fiscal havia arribat tard o no sé per què. I em deixen una estona per parlar amb l'advocat que tenia aleshores i em deixen una estona amb ell. I ell doncs em diu que ho tinc una mica difícil. Diu, prepara't perquè potser tens que entrar a presó. I aleshores em va preparar per el que podia passar, em van tornar a la cel·la i d'allà doncs a la vista amb el jutge. I en el moment que et diu el teu advocat que et preparis per anar a presó, tu com reacciones, com et prepares per anar a presó? No et pots preparar. El primer que se't ve al cap és que si t'imputen terrorisme, poden ser 20-30 anys de presó sense que te la puguin reduir, i tu penses, i jo què faig amb 64 anys sortint d'una presó, què faig amb la meva vida? I una altra preocupació que jo tenia era que no em passés com els nois d'Alsasua i pogués estar 2 anys en una presó preventiva sense un judici. La meva preocupació era el temps que pogués estar dintre d'una presó. Hi ha algun moment en què t'enfonses? Vaig intentar aguantar el tipus, perquè la meva obsessió era que no plorar, d'aguantar ferma i ja si tingués que plorar, que ja quan fos algú definitiu. I més o menys vaig aguantar. Només vaig plorar quan em van donar la llibertat. Aleshores ja sí que vaig plorar com una nena petita ja. L'interrogatori o la sessió davant del jutge de l'Audiència Nacional, com va? Va ser curta, però bastant intensa, la veritat. Jo no vaig declarar ni davant de la Guàrdia Civil ni davant del jutge. Una recomanació que em va fer l'advocat, que l'havia secret de sumari
era una mica com tirar-se a una piscina buida, contestar preguntes sense tenir més informació. Quan va durar, recordes? Va ser mitja hora si arriba. Va ser això, va parlar el fiscal, que déu-n'hi-do, va parlar el meu advocat i després ja està. Per què dius que déu-n'hi-do, el fiscal? Perquè és que va construir un relat que jo, conforme anava parlant, anava fent que així amb el cap, com dient, o sigui, no pot ser. Estava dient que si jo estava preparant un atemptat a la caserna de la Guàrdia Civil de Barcelona, que si jo era el cervell de les cremes de banderes a Balsareny, quan jo no he estat mai a Balsareny, és que no sé ni on està. I era una mica com dient, estan parlant de mi o estan parlant d'una altra persona? No sé, era una mica així com... No entenc res del que està passant. Al moment que et diuen que et deixen en llibertat, que dius que és quan t'emociones, i és immediata sí. La sortida? Sí, al quart d'hora d'acabar la vista ja m'estan donant la llibertat. I et comuniquen les mesures cautelars? Sí. Però em donaven igual les mesures en aquell moment. Clar, jo em poso a plorar i l'home em diu, espera un moment que t'explico. Diu, no pots sortir de Viladecans. Jo, m'és igual, no torno a sortir de Viladecans. Clar, jo, sap, dintre de tot el que havia passat, les mesures eren el de menys. Però clar, ja quan passa una mica el temps, dius, pues a lo millor sí que era una mica per tant. De la teva situació d'ara, qui és el més dur? El no saber què passarà o quant temps pot trigar això en tancar-se. Perquè no ho acabo de tenir clar, que això pugui acabar bé. I a més, suposo que hi ha una part de despesa econòmica important, perquè pagar-se una defensa a l'Audiència Nacional, barat no deu ser. No és barat. Estem creant una caixa solidària per poder pagar tots aquests costos o tot el que pugui sortir relacionat amb això. Has rebut suports d'amics, de la gent del carrer, de Viladecans? De moltíssima gent. Moltíssima. Jo no m'esperava tant. La veritat és que tot el bo ha quintuplicat el dolent. He rebut dolent, però bo, he rebut moltíssim més. I dels partits polítics o representants polítics, has rebut algun suport? Sí, de tots. Però la veritat és que, per exemple, jo que sé, el president Puigdemont, el res d'estar jo detinguda, li va enviar un àudio als meus pares per donar-li suport. Després també vaig poder parlar amb ell per telèfon bastanta estona i em va demostrar una humanitat i que tenia un dolor real cap al que m'havia passat, que em vaig emocionar moltíssim, la veritat. En quin moment i per què entres als CDRs? Bueno, aquí als pobles tothom ens coneixem i al final tots acabem participant de tot. Aquí a Viladecans ja ens vam organitzar per fer el referèndum i després una mica els mateixos que vam organitzar el referèndum, doncs ja vam constituir el CDR. En el cas del CDR de Viladecans, a què es dedicava, què fèieu? Bueno, doncs el mateix que tots, alguna xocolatada, vermutades, que si penja llaços, hem fet una mica de tot, festes solidàries per recaptar també, m'han fet una molt xula. A tu la policia, entre d'altres, t'investiga perquè troba una gravació, un àudio, entenc que és un missatge de WhatsApp, en què tu parles d'una sèrie d'accions per l'operació Tornada de Setmana Santa, de tallar carreteres, de tallar peatges... Això ho organitzaves tu? Que va, jo sóc una més. És que ells ja estan encaparrats en que jo sóc una cabecilla i que jo sóc algú. I és que no han entès en cap moment que és un CDR. Un CDR és totalment horitzontal. O sigui, no té estructura, no és vertical. Entenc que necessitaven trobar un cap d'atur, com li diuen, doncs per poder començar aquesta casa cap als CDRs. I els CDRs ni som Cale Borroca, ni som violents, ni som res d'això. Són persones normals i corrents. Només que jo he estat fent accions amb iaies de 70 anys i jo no he vist cap Cale Borroca de 70 anys, la veritat. Per què creus que et van detenir a tu? Ni idea. Jo crec que el tema de l'àudio, com va sortir, els hi vaig posar fàcil. És que no tinc ni idea de per què vaig ser jo, perquè crec, a més, que hi ha més persones que estan sent investigades. Però jo crec que el meu, diguem, es va posar fàcil. No sé com es va filtrar a xarxes i no sé per què va acabar OK Diario. Però, clar, d'OK Diario a la Fiscalia, pues així.
El dia que et van detenir, la policia buscava un altre noi, un suposat integrant també del CDR, les d'Esplugues de Llobregat, que ara mateix ningú sap on és. I fins i tot s'ha dit que podria ser un confident de la policia. Tu saps qui és aquest noi? Saps on és? No és cap confident. I a mi em sap molt greu que es digui això, perquè o sigui, no ens coneixem personalment, però és un noi normal i corrent com jo, que li ha agafat tot això també de cop i ha tingut que marxar. O sigui, és que jo no hi ha dia que no tingui un pensament per ell. Ha fugit. Entenc que si no l'han trobat és que ha tingut que fugir. I clar, hi ha a sobre que tens que fugir i que tinguis que escoltar que ets un confident de la policia que si i totes les burles que s'han arribat a dir, doncs clar, jo em poso amb la seva pell i clar, perquè ens ha passat el mateix als dos i no ha de ser fàcil. Si tu haguessis sabut que et detindrien, hauries fugit, també? Pues la veritat és que no ho sé. No, medis per poder fugir, doncs molts no tinc. I crec que aquestes coses van així de ràpides. No sé, la veritat és que no m'ho he plantejat. Saps que són els GDRs? Sí, sí, han sortit bastantes notícies. Aquí a Viladecans n'hi ha? Que sàpiga, no. En teoria són uns grups que surten com a reacció als CDRs per retirar llaços grocs i elements de color groc. Tu creus que això que fan ells també és llibertat d'expressió? No. El que fan ells és odi. A mi no se m'ocorreria mai arrencar-li la bandera a algú o increpar algú perquè pensi diferent a mi. És que són tot el contrari a nosaltres. O sigui, nosaltres tenim amor per un projecte i un sentiment de construcció, de crear algo nou, d'escriure un llibre que pensem que està en blanc. Jo és que vaig per una banda construcció i per una altra banda destrucció. Però aquí Viladecans, o sigui, no és possiblement un dels pobles més independentistes, però hi ha banderes d'Espanya penjades i no ens molesten. O sigui, cadascú que expressi el que sentis i sense cap problema. El problema és quan tu no acceptes que una altra persona vulgui expressar el que sent i ho vulguis destruir. Aleshores, aquí és quan tenim un problema. Aquí a Viladecans hi ha fractura social? No. Els pobles, al final, és el que et deia abans, els pobles ens coneixem tots. I al final doncs, acabes tenint més relació amb el que pensa igual que tu i amb el que no pensa igual que tu, doncs, com et coneixes de tota la vida, doncs, potser segons quin tema l'evites i si no, doncs, el parles de bon rotllo i ja està. No hi ha major problema. Ara continues formant part del CDR, continues fent algun tipus d'activisme polític? Ara m'he donat un temps. M'he donat un temps per parar i afrontar el que em ve. Tot això que has viscut, tot això que t'ha passat en l'últim mes, condiciona d'alguna manera com et planteges el teu futur? És que ara no em plantejo el futur directament. No vull fer plans i no vull pensar sense saber què em passarà. És que no té sentit. Sí que tinc ganes de viatjar. Basta que et prohibeixin alguna cosa perquè et donin ganes de fer-les. No era molt viatgera, però és que ara tinc ganes de viatjar. I ara el més pròxim que vull és això, que poder sortir d'aquí per viatjar una mica. Més enllà, prefereixo no fer-me il·lusions i anar enfrontant les coses conforme vagin venint. Tens por d'anar a presó? Sí. Home, espero que no, perquè tampoc tenen res perquè judicialment pugui acabar en una presó. O sigui, per teoria no tindria per què passar res, però això en teoria. Clar, després a l'hora de la veritat no sé què pot passar. Clar, ara m'enfrento a la sala de lo penal i no sé ben bé com funciona. Et sap greu alguna cosa de les que has fet? Et penedeixes d'alguna cosa? No, ho tornaria a fer tot. Almenys si, no sé, si hagués tingut un mal comportament, hagués destruït alguna cosa, hagués fet mal a alguna persona, doncs sí que em podria sentir avergonyida o tot això, però és que no he fet res dolent. O sigui, sempre el que he fet ha sigut en base a construir alguna cosa nou i sempre respectant a tothom. Per això també tinc aquest sentiment de ràbia i d'impotència, de dir, jolín, sempre he intentat comportar-me bé i contribuir a la societat dintre de lo que jo podia i que després em passés tot això. Per això tinc el sentiment que tinc, però malgrat això, tornaria a fer el mateix que he fet.
No hem fet res dolent ni fem res dolent ara. Estàs satisfeta d'haver fet aquesta entrevista? Sí. És que em tocava fer-ho. Per el que he dit abans, vaig sortir de pressa i corrents, em van recomanar desaparèixer, i clar, els amics i tota la gent del meu entorn doncs, m'ensenyaven els missatges de suport, els periodistes, els vídeos que s'havien penjat, com la gent s'havia manifestat, i clar, jo pensava, jolín, és una mica egoista, encara que no donar les gràcies a tota la gent que m'ha recolzat, que a més ha sigut gent independentista i gent no independentista. Doncs jo t'agraeixo que hagis volgut parlar pel Preguntes Freqüents a TV3. Gràcies.